Hola a tots, jo soc Lluís i Max. Benvinguts a aquest vídeo que estem al Festa de l'Esplai. Ja disfruteu. A l'hora de començar els balls del gegant pel passeig. Gaudeix-te! ¿Ya la has cogido? Vale, coge, quita el vestido, será. Quita el vestido. Dámelo. Dame el vestido. Para, esta chaqueta. Se me olvide.
el viatge al·lucinant, fent música amb el dia de Vall del Gegant i... Guai! Al·lucinant! M'agrada aquest temazo. Bé, i si no ja subscribe'm, m'agrada, compartir aquest vídeo i fes-me comentaris, espero que t'agradi molt. Anda, adeu!